Hola, estudiosos del cubisme. Com es va incorporar Brasil a la modernitat artística? La idea de Novo, és a dir, del Brasil contemporani, s'inicia amb la Semana de Arte Moderna del 1922. En què va consistir aquesta setmana i per què es va organitzar? El 1922, el govern brasiler va organitzar l'Exposició Internacional del Centenari de la Independència del Brasil, destinada a establir la reputació del Brasil com el país del futur. Es va celebrar a la capital, a Rio de Janeiro, que s'oferiria com a capital modernista d'una nació que pretenia ser equiparada a d'altres de tall progressista a nivell mundial. Per emplaçar la gran mostra, va caldre enderrocar el Morro do Castelo del segle XVI per ampliar l'espai i donar lloc als pavellons que provenien de l'exterior. En un escenari grandiloquent, Brasil va exhibir els seus esforços per desplegar la imatge d'ordre i progrés, de riquesa i civilització. L'esdeveniment es va inspirar en les fires mundials del segle XIX i va comptar amb pavellons i exhibicions internacionals de l'agricultura, la indústria, el comerç i l'administració brasileres i una exposició d'art nacional considerat un indicador crític de la civilització. La primera missa al Brasil de Víctor Meirelles, del 1860, representant el descobriment portuguès de Brasil, va ocupar la intersecció de les exposicions contemporànies i històriques. En representar radiants missioners que aixequen una creu improvisada sobre les masses estupefactes, l'escena va dramatitzar la fe, l'ordre i la raó occidentals que van portar al Brasil des del seu fos primitiu fins al futur il·lustrat i civilitzat encarnat per l'exposició internacional. No tothom, però, va recolzar aquestes imaginacions oficials de la modernitat brasilera. Els detractors van criticar l'esdeveniment per projectar una falsa modernitat que amagava els conflictes regionals i el malestar social que amenaçaven la legitimitat de la Primera República. A São Paulo, a uns 435 quilòmetres al sud de Rio de Janeiro, els crítics van respondre amb una commemoració alternativa de les realitats urbanes i industrials de la nació, elaborades a través de versos lliures, música atonal i pintura i escultura d'avantguarda. Va ser la Semana de Arte Moderna de São Paulo, que va exhibir una altra versió de la trobada entre indígenes i europeus, situat no a les selves de les Amèriques, sinó a la França renaixentista. Músics, artistes, plàstics com Vicente Dorrego Monteiro, Anita Malfatti, Emiliano di Cavalcanti, Martín Rierol, Fina Aita, Víctor Bracheret i escriptors com Mario i Oswald de Andrade organitzaren a São Paulo entre el 13 i el 17 de febrer del 1922 una setmana d'art modern que va exacerbar la irrupció avantguardista en el medi cultural. Eren una alternativa a la celebració oficial del centenari de la independència del Brasil. La setmana s'obria amb una exposició al Teatre Municipal i amb un discurs en el que Graça Aranha va explicar les idees noves. A molts de vosaltres, va dir, el que aquí s'exposa pot semblar un conglomerat d'horrors, però aquestes pintures extravagants, aquesta música al·lucinant i aquesta poesia desarticulada són una meravellosa aurora, representen el naixement de l'art al Brasil. Què es proposava la setmana? En primer lloc, trencar amb el passat colonial que era aliè a les realitats brasileres. En segon lloc, rebutjar els cànons de la tradició acadèmica del segle anterior. L'art oficial era acadèmic i representava els valors i les idees europees del segle passat. La ideologia colonial, encara vigent, va crear una imatge artificial del nadiu, del subaltern, a partir d'una suposada inferioritat, fet que es va evidenciar en les polítiques indigenistes que apuntaven a civilitzar-lo, on es creuaven les polítiques imperials i els designis culturals. Atès que el propòsit principal d'aquests artistes era impactar el públic i plantejar altres formes de sentir, de veure i de gaudir l'art, les característiques d'aquest moment són les següents. Absència de formalisme, trencar amb l'academicisme i el tradicionalisme, crítica al model parnasià,
influència de les avantguardes artístiques europees, futurisme, cubisme, dadaisme, surrealisme, expressionisme. Valorar la identitat i la cultura brasileres. Fusió d'influències externes amb elements brasilers. Experiments estètics. La llibertat d'expressió. Aproximació al llenguatge oral, utilitzant llenguatge col·loquial i comú. Temes nacionalistes i quotidians. La Setmana d'Arte Moderna va ser el punt d'inflexió del modernisme brasiler primerenc i d'aquesta exposició va sorgir Pau Brasil i Antropofàgia. Pau Brasil va ser el moviment on els artistes van intentar crear un art singularment brasiler i únic que exportarien de manera similar a la seva fusta. Es va adoptar el Palo del Brasil, o Pau Brasil en portuguès, com a símbol de la nova poesia brasilera i propugnava una estètica primitivista al vincle amb la cultura tradicional brasilera. D'una banda, es desenterraven les arrels no només brasileres, sinó americanes. Moya i Fritz Rembel van presentar un projecte arquitectònic d'inspiració asteca. I d'altra banda, es buscava la modernització de Brasil en relació amb les avantguardes estrangeres. Oswald de Andrade porta al Brasil el futurisme de Marinetti. Mario de Andrade descobreix el primitivisme en els tallers de Picasso i Brancusi i en la freqüentació de Tristan Tzara i de Blaise Cendrars. És Cendrars qui, en el seu viatge al Brasil el 1924, fascinat pel passat colonial de Minas Gerais i per Alexandinho, influirà en Oswald de Andrade i altres artistes i intel·lectuals perquè ells trobin la seva pròpia cultura en el que és popular, folclòric, indígena, primitiu. Antonio Francisco Lisboa, conegut com l'Alexandinho, del portuguès el Lisiadet, el coix, va ser un escultor, imatger i arquitecte brasiler considerat el major representant de l'estil barroc a Minas Gerais, el barroc mineiro i de les arts plàstiques al Brasil. Se sol considerar la figura més important del barroc llatinoamericà. El 1927-28, Gregory Barkavichik construeix la primera casa d'estil modern, la Vila Mariana a São Paulo. La nova corrent és estimulada per l'arribada al Brasil de Le Corbusier el 1929 i Frank Lloyd Wright el 1931, que va participar en reunions amb Barkavichik i el seu associat Lucio Costa. Dos anys més tard, s'inaugura a Rio de Janeiro l'exposició d'arquitectura tropical i el 1937 s'encarrega la construcció del Ministeri d'Educació a un grup d'arquitectes de les noves tendències. L'obra és projectada, entre d'altres, per Lucio Costa i Oscar Niemeyer sota l'orientació de Le Corbusier. L'Art Nouveau havia de respondre a les necessitats de la nova societat, de la nova ciutat, i anticipar-les. Havia de fondre en una identitat nacional les arrels històriques amb l'Europa moderna. Això era el Nou Brasil. El 1924, el manifest Pau Brasil, amb la divisa To be or not to be, marca l'inici d'una poesia d'exploració que furga en les tradicions populars i intenta la síntesi de la cultura tradicional amb la societat moderna i tècnica. Amb aquesta afirmació, el poeta brasiler Oswald de Andrade feia seves les paraules de Hamlet per afirmar que l'única llei del món que ens uneix és l'antropofàgia. Llei que promulga una màxima, la de l'ésser humà com a antropòfag. Només m'interessa el que no és meu. Llei que pretén acabar amb el mite del caníbal apropiant-se d'ell i convertint-lo en universal. El mite colonialista dels tupí deia d'ells que devoraven el seu enemic, l'excusa perfecta per devorar-los a ells i justificar el genocidi catòlic. Posteriorment, seria la coartada legítima per a l'apropiació de la cultura europea per part dels artistes i intel·lectuals brasilers. El manifest antropòfag d'Andrade és, en si mateix, un acte deliberat d'antropofàgia. En prendre la forma de manifest, Andrade s'apropia del pensament programàtic de l'avantguarda europea. Antropofàgia significa canibalitzar. Durant segles, altres països havien estat consumint Brasil, ja sigui prenent la seva cultura per al seu propi art
o utilitzant a la gent per al propi treball. Els artistes del Brasil volien recuperar la seva cultura i tenir el seu torn consumint altres cultures. Els artistes anirien a Europa i aprendrien que podien i volien aprendre. Després tornarien al Brasil per utilitzar el seu coneixement transformant-lo en el seu propi estil brasiler únic. Brasil havia de fagocitar les avantguardes estrangeres d'acord amb les realitats nacionals. Aquest seria el principi de l'anomenat moviment antropofàgic que publica els seus manifestos entre 1928 i 1929. Aquest procés de modernització va tenir dues fases, la primera entre 1922 i 1930, la segona entre 1930 i 1945, i s'emmarca en les profundes transformacions que el país sud-americà va patir durant les primeres dècades del segle XX. En començar el segle, acabava d'iniciar-se al Brasil el període conegut com República Vella, durant el qual posseïen el poder les oligarquies rurals. Això va començar a canviar amb la immigració europea massiva que va rebre el país, més de 3 milions d'immigrants entre 1871 i 1920, que va propiciar l'auge de les ciutats i el naixement d'una burgesia i petita burgesia industrial i comercial i un proletariat i un subproletariat urbans. Al mateix temps, es difonien àmpliament al país les idees anarquistes i socialistes. Un any clau en aquest sentit va ser 1917, en què es va dur a terme al Brasil la primera vaga general. El mateix 1922 es va fundar el Partit Comunista Brasiler. En aquest any, diversos sectors de l'exèrcit van mostrar la seva oposició a l'elecció com a president d'Artur Bernardes, representant de les oligarquies rurals, i es van revoltar a Rio de Janeiro en l'anomenada Rebel·lió dels Tinents. Tot i que la revolta va fracassar, va persistir el descontentament i van esclatar noves revoltes, el 1924 a São Paulo i a 1925. L'economia brasilera va patir a més una gran crisi amb el crac de la Borsa de Nova York del 1929, que va afectar les exportacions de cafè, principal producte nacional. En aquest context, es va dur a terme l'elecció presidencial del 1930 amb dos candidats, Júlio Prestes, de São Paulo, partidari de l'oligarquia, i Getúlio Vargas, de Minas Gerais, que anunciava mesures reformistes i que tenia el suport dels militars. Va vèncer Prestes, però els descontents van iniciar una revolta que va portar a la revolució del 1930. Vargas es mantindria en el poder fins al 1945, iniciant una sèrie de reformes destinades a modernitzar el país i promoure la indústria. Els precedents d'aquest procés de modernització s'inicien el 1911, quan Oswald de Andrade i Emilio de Meneses van fundar la revista O Pirralho. A l'any següent, Andrade va tornar d'un viatge a Europa portant notícies del futurisme italià amb la novetat del vers lliure. El 1913 i 14 van tenir lloc les primeres exposicions de pintura expressionista a càrrec, respectivament, de l'Arcer Segal i Anita Malfatti. El 1917 es van publicar les primeres obres de Mario de Andrade, Manuel Bandeira, Menotti del Picchia i Guillerme de Almeida, en les que, tot i mantenint-se dins l'estètica parnassiano-simbolista dominant, s'hi troben ja certes innovacions en el llenguatge. Malfatti, que des del 1915 es trobava a Nova York, va tornar al 1917 i va dur a terme una exposició que va ser durament criticada per Monteiro Lobato i defensada per Oswald de Andrade. A diferència de l'avantguarda europea, la modernització brasilera no va intentar arrasar amb el seu passat històric, sinó que va buscar vivificar les pròpies arrels culturals i dialogar amb elles. Anem a concretar tot aquest context en els principals autors. Comencem per Anita Malfatti, que va ser la introductora de les avantguardes europees i nord-americanes al Brasil i qui, en pintura, va escandalitzar les bones consciències estètiques. De pare italià i mare nord-americana, Malfatti va néixer a la ciutat de São Paulo el 1889 i va estudiar al Mackenzie College de la seva ciutat natal.
Des de molt aviat, encoratjada per la mare, que era professora d'art, va mostrar un gran interès per la pintura. Animada per la seva família, va estudiar art a Alemanya. Una atròfia en el seu braç dret li va fer aprendre a pintar amb la mà esquerra i no va impedir que seguís endavant amb la pintura cap a la que va sentir una clara disposició des de molt jove. A l'Acadèmia Reial de Berlín va assistir durant 3 anys a classes de gravat, pintura i disseny i va conèixer els principals mestres de l'expressionisme, una cosa que es manifestaria clarament en la seva obra. Durant la Primera Guerra Mundial es va instal·lar per una temporada a Nova York, on trobaria amistat amb Marcel Duchamp. Totes les seves exposicions serien controvertides. Des de la primera realitzada al Brasil després del seu retorn al 1914, que provocaria una sacsejada en el món de l'art. Després de la seva tornada al Brasil, passa a Nova York, on coneixeria, a més de Duchamp, a altres artistes i a Homer Bosch, de l'Escola Independent d'Art, que anava a influir poderosament en la seva obra. També va ser a Nova York on va entrar en contacte amb el cubisme. Les seves obres de caràcter expressionista van sacsejar les expectatives tradicionals artístiques dels brasilers que buscaven una identitat nacional. A Aboba, Silly Woman, el personatge és retratat amb una expressió vaga. Les línies negres delineen i ressalten aquesta expressió sobre un fons abstracte desenvolupat amb ràpids traços diagonals. Aquest sistema plàstic és enfatitzat per colors forts i pintura diluïda en trementina. És de destacar la llibertat de l'artista en el desenvolupament del tema i en el títol donat a l'obra. Aquesta pintura, entre d'altres pintades per ella, va provocar l'enfrontament entre l'art acadèmic i el modern. És fruit d'una fase en què la seva pintura expressionista absorbeix elements cubofuturistes. La tela es construeix amb una orquestració de taronges, grocs, blaus i verds, realçant les zones cromàtiques delineades per les línies negres, majoritàriament diagonals, una ordenació típicament cubista. A primer pla, una angulosa i asimètrica figura rep l'aplicació irregular del color. A la fisonomia, l'expressió anormal i vaga és ressaltada per trets negres, segons l'estètica expressionista del que és irracional i desharmònic. El fons, elaborat amb ràpides pinzellades, serveix de contrapunt. Aquest dibuix d'un gimnasta masculí possiblement va ser fet al final de la seva estada als Estats Units. Anita s'ocupa del moviment dels músculs, l'anatomia i la construcció geomètrica. Compon la figura en diagonal. La musculatura distorsionada sembla sortir-se del paper. Cap i peus no hi caben en el full. Les mans estan absents i presents. L'ús del pastel demostra la valorització dels colors en el disseny. La segona exposició individual de Malfatti, exposició de pintura moderna, va tenir lloc a São Paulo entre el 12 de desembre del 1917 i l'11 de gener del 18. Tot i haver seleccionat acuradament les seves obres, ometent aquelles que podrien haver resultat massa xocants, entre elles diversos nus, va ser durament criticada per les seves innovacions, que es van considerar completament alienes a la tradició brasilera. Un cruel article de Monteiro Lobato va comparar el treball d'Anita a els dibuixos dels interns dels manicomis. Va ser defensada, però, per crítics com el poeta Oswald de Andrade, que estava familiaritzat amb les idees futuristes de Marinetti. El 1922, Malfatti va prendre part a la Setmana d'Arte Moderna de São Paulo i va formar part del grup dels 5, juntament amb Tarsila do Amaral, Mario de Andrade, Oswald de Andrade i Menotti del Picchia. Especial importància va tenir la seva relació d'amistat amb Mario de Andrade, que es va perllongar fins a la mort de l'escriptor. El 1923, becada pel pensionat artístic de l'estat de São Paulo, va viatjar a París, on va coincidir amb Tarsila i Oswald, així com amb Víctor Brecharet, Paolo Prado i Emiliano di Cavalcanti. A partir de llavors, va abandonar l'expressionisme deixant de banda els colors violents que havien caracteritzat la seva obra fins llavors
i va iniciar una carrera artística més convencional. A la dècada següent, a causa de les seves dificultats econòmiques, es va centrar cada vegada més en l'ensenyament de la pintura i el dibuix, i com a creadora es va especialitzar sobretot en el retrat. Un segon protagonista fou Vicente Dorrego Monteiro. Va néixer en el si d'una rica família de Pernambuco a Recife. La seva mare era professora i el seu pare un home de negocis. Recife, la capital de l'estat nord-oriental de Pernambuco, l'any 1889, un cop incruent, va enderrocar l'imperi independent de Brasil per proclamar la primera república del Brasil. Les transformacions socials i polítiques massives van marcar la seva infància mentre la societat brasilera navegava per un terreny desconegut obert per la recent abolició de l'esclavitud i la conclusió de gairebé 4 segles de govern monàrquic a l'any següent. La Primera República, orientada cap a l'exterior, va tractar d'occidentalitzar el Brasil, avançant el progrés a través d'ideologies europees importades com el positivisme, el liberalisme i el darwinisme social. Mentre que la inversió estrangera i la ràpida industrialització van permetre que l'economia s'expandís, el poder polític es va contraure. Malgrat l'establiment d'una democràcia constitucional, el republicanisme va ser només de nom. El poder va romandre concentrat a les mans d'una oligarquia terratinent que va marginar la burgesia urbana i el va mantenir allunyat del poder. El 1911, Vicente Dorrego va viatjar a París en companyia de la seva germana gran. Va assistir a un curs a l'Acadèmia Julian, així com a les acadèmies Colarossi i Gran Chaumière, on va establir estretes amistats amb els avantguardistes parisencs. El 1913 i 1914 va mostrar el seu art per primera vegada participant en el Saló dels Artistes Independents. Va tornar a Brasil el 1917. A Recife va realitzar la seva primera mostra individual presentant-se el 1920 i 21 a Rio de Janeiro, a São Paulo i Recife. Va participar per primera vegada al Saló dels Independents del 1913 a l'edat de 13 anys i es va trobar amb el cubisme i les múltiples experimentacions formals de l'avantguarda una mica abans que els seus contemporanis de São Paulo, que arribarien en massa després del final de la Primera Guerra Mundial. Després de la seva participació en el Saló del 1922, Monteiro, el 1927, va cofundar el Saló dels Superindependents. Va ser un pioner en la incorporació de l'indianisme a la plataforma avantguardista. El 1921 havia fet esbossos d'una sèrie de cossos indígenes, un dels quals es deia antropòfag, i representava un indígena recolzat amb les seves cames flexionades i degustant l'os d'alguna víctima esquarterada. Tot i que no es trobava al Brasil, a la Setmana d'Arte Moderna, Monteiro va enviar una sèrie d'obres, dues de les quals es van denominar Llegenda Brasilera. Oboto, llegendària figura que en nits de lluna plena es transforma en un vell jove que sedueix a les donzelles a la vora del riu, rep en aquesta aquarel·la un tractament escenogràfic i barroc. La lluna, gran cercle al fons, sembla una aureola groguenca i irradiant, destacant la figura de l'indi Oboto, que sosté a la jove seduïda en un gest elegant, com el d'un ballarí que alça la seva parella al pas de Déu. Aquests ecos de ballet són comprensibles perquè sovintejava espectacles de dansa, acompanyant els balls russos i suecs a partir del 1913. Aquesta aquarel·la forma part d'una sèrie inspirada en el patrimoni indígena de la Quinta de Boa Vista, que va formar part de la segona exposició de Vicente a Rio de Janeiro el 1921, donant continuïtat a les seves investigacions sobre les llegendes indígenes brasileres. Les obres van impressionar tant els seus col·legues de París que van pensar que aquest era el camí per a qualsevol artista brasiler que veien en Monteiro un anticipador del que predicaven per al nou art brasiler, una temàtica nacional. A través de la seva tècnica preferida, l'aquarel·la, transforma la influència rebuda a París, especialment la de Gauguin, en una obra innovadora i nacional al gust dels primers modernistes.
L'estirament dels cossos, el seu caràcter esvelt, poc té a veure amb el biotip dels indis del Brasil. El rigor de la composició en els primers plans i la perspectiva aèria en el fons té ressons de la pintura religiosa del Renaixement. L'obra de Monteiro a París instaura una maniobra complexa en el camp artístic que va radicar a friccionar el cànon modernista amb la visualitat dels artefactes culturals indígenes, posant en situació de contacte dos imaginaris culturals aparentment distants, on l'autoritat colonial s'adjudicaria a l'estètica occidental interpel·lada per la contribució que l'estètica marajoara va irradiar en l'imaginari social brasiler, coadjuvant d'aquesta manera a la construcció d'un ideari nacional propi i distintiu. Marajó és un arxipèlag a la desembocadura del riu Amazones, on entre 800 i 1.400 pobles indígenes van produir ceràmiques sofisticades, incloent escultures figuratives i atuells amb decoracions geomètriques altament refinades. La proximitat de Monteiro amb la cultura marajoara es va iniciar a partir dels contactes que l'artista va tenir amb una col·lecció observada en el Museu Històric de la Quinta da Boa Vista a Rio de Janeiro i després a la visita al Museu Etnogràfic de París, és a dir, al Trocadero. Va publicar l'any 1919 un article a la revista nacional titulat O Nacionalismo da Arte, on motivava la població brasilera a mirar-se a si mateixos i a deixar de banda els prototips visuals provenients d'Europa. A principis de la dècada del 1920, Monteiro va experimentar amb el cubisme en obres com La dona davant d'un mirall, amb el seu espai fracturat aplanat, blocs de color sòlid i perspectiva inclinada que mostra la influència cubista rebuda pel pintor. L'artista retrata una figura femenina d'esquena, amb el tors nu, lleugerament inclinat cap a la dreta, amb la seva cara vista de perfil. El seu braç esquerre està ocult, com si ella pentinés part dels cabells. A través d'aquesta ocultació va ser possible mostrar el mirall a l'observador. S'hi reflecteix l'ombra de la seva cara i espatlla. Una enorme línia vertical marca l'espina dorsal de la dona i al mateix temps divideix la composició per la meitat verticalment i condueix els ulls de l'observador fins al rostre de la figura i d'allí cap al mirall. Enfront de la dona hi ha una taula i un mirall. Un feix de llum que ve de la porta il·lumina l'esquena de la figura, es trenca per la cortina verda però pren vida darrere del mirall. El seu art és conegut per la seva naturalesa basada en la identitat i en l'ús de les arrels natives anteriors a la colonització i les tradicions i històries culturals regionals. Els seus treballs es van centrar a mostrar la veritable identitat dels brasilers i va utilitzar els nadius com una forma d'il·lustrar-la. A principis de la dècada del 1920 va començar a desenvolupar el seu estil de relleu, on les pintures semblen escultures. Són bidimensionals i semblen tallades a la superfície. Una gran quantitat de les seves pintures a relleu van ser de temes religiosos. Aquesta va ser la primera tela en què Monteiro retrata un tema religiós. Va fer innombrables estudis. Es tracta d'una obra estilitzada i basada en formes geomètriques. Les línies horitzontals i verticals estructuren l'obra. En les figures s'utilitzen trets de la cultura marajoara. La referència a aquesta cultura també està present en el traçat de les mans i dels peus de les figures, només apareixen els peus de Crist, així com en la supremacia dels tons terrosos. La figura de Crist a la creu està flanquejada per dues dones, amb els seus rostres frontals i els seus cossos de perfil. Una està amb els ulls tancats i l'altra oberts, però la postura del cos és la mateixa, com si estiguessin reflectides. La llum, que es projecta des del centre del cos de Crist, es propaga per les línies blanques de les vestitures de les dones, sent responsable d'esbossar el drapejat de les mateixes i també el contorn de les muntanyes que s'aixequen darrere. Jesús crucificat porta un tapall blanc, típic de l'indi amazònic, i que es fa ressò del vell lligat inventat pels artistes del Renaixement per ocultar la nuesa de Crist.
Chris està desproveït de pèl facial, amb només un triangle barba invertit i el tall del pèl rom i llarg de la barbeta de l'indi. Les representacions colonials de Chris sovint eren particularment violentes, destinades a terroritzar els indis perquè es convertissin. La imatge de Monteiro, en contrast, sublima l'emotivitat intensa amb una austeritat creada per formes rígides i equilibrades. Abstreu els estigmes sagnants en simples símbols glifs i la salvatge corona d'espines en un simple patró entrecreuat. Intel·lectualitzant l'escena intensament emotiva a través d'una lent nativa, replanteja el salvatgisme com la missió de civilitzat. El colonitzat ja no és l'altre diferent. Chris està representat com una figura marajoara amb el que substitueix la narrativa missionera neocolonial de la primera missa. Imatges com la flagel·lació reflecteixen el lusotropicalisme, com s'anomena la teoria de Gilberto Freire. Mostrant una figura robusta torturada per quatre assaltants robòtics, la imatge combina la força i el sofriment de Chris amb el dels esclaus indis i africans. Si bé les formes i figures fan referència a la cultura indígena en virtut de l'estil de Monteiro, la pallissa ressona amb els abusos de l'esclavitud de béns que Freire no va negar, però va identificar com menys freqüent i sistemàtica al Brasil que a Amèrica del Nord. La víctima de Monteiro es manté dempeus, resistint la pallissa amb una fortalesa que suggereix tolerància cristiana i resistència cultural nacional. Les seves pintures religioses presenten figures desolades, de dol i plor, i el color de les pintures també és molt apagat, molt diferent de les ceràmiques de colors brillants dels indígenes. El treball de Monteiro exemplifica el compromís precoç de l'artista amb la condició postcolonial del Brasil i la complexa relació de la cultura amb França, i explora el paper de l'indi com a espectacle europeu i les maquinacions de la mirada estrangera. La vida i les imatges de Monteiro constitueixen el que s'anomenarà un cosmopolitisme discrepant. Expressa una consciència global i un humanisme universal tan modern com el de la metròpoli, però informat per les històries locals del Brasil i la relació única de la seva cultura amb Occident. Establerts fermament entre les avantguardes internacionals que treballen a la França d'entreguerres, els avantguardistes brasilers van veure París no com un centre per a ser emulat, com ho va ser per als artistes acadèmics brasilers i els ideòlegs republicans que representaven, sinó com una de les moltes perifèries globals que constitueixen un Brasil. Univers centrat on els artistes van anar a reclamar imatges i material expropiat en el procés colonial. Rego Monteiro va exemplificar una avantguarda brasilera emergent que va rebutjar els símbols anacrònics i en fallida política del nacionalisme republicà, entre ells el mític indi. Per a la Primera República, les al·lusions a un noble salvatge, autènticament brasiler, tenien un doble propòsit polític: suggerir un parentiu innat amb la retòrica il·lustrada francesa dels homes d'estat liberals i representar una evolució natural cap al progrés a l'estil occidental a través de l'assimilació voluntària de l'indi. El 1923 va realitzar les imatges que il·lustren llegendes, creences i talisman dels indis de l'Amazònia amb textos de Pierre-Louis de Chartres. El llibre va constituir un magnífic compendi de mites i llegendes de la regió amazònica. Les vinyetes manifesten dos abordatges visuals: l'estilització, que al·ludia a l'orientalisme que va influenciar la capital francesa a finals del segle XIX i començaments del XX, i l'adopció de certs cànons estètics geomètrics propis de l'art marajoara al Brasil. En el prefaci de Llegendes s'esmentava l'existència d'una veu de la selva, on les fulles i els arbres s'asfixiaven, es sufocaven i on deambulaven criatures mitològiques, forces i figures sobrenaturals. Noms com Coarachi, el sol i mare de la llum, o Lassi,
la lluna i mare dels vegetals, remetien al principi originari de la vida, la mare, Chi, de manera tal que la maternitat sorgia de manera recurrent en les històries indígenes. Durant la seva estada a París, Monteiro va efectuar un conjunt nodrit de dibuixos que van assumir la mirada contraposada a la contemplació de l'amerindi com exòtic, una actitud definida com indianisme d'avantguarda. Estava interessat en els motius mítics i la cultura material dels pobles indígenes a partir de l'estudi de les col·leccions arqueològiques del Museu Nacional. Des dels anys 20, pinta mites i escenes indígenes de Brasil. Recorre a una figuració geomètrica i a una ornamentació propera a la ceràmica marajoara, civilització de l'Amazònia anterior al període colonial. El 1923 va pintar A Casada, una imatge on indígenes robotitzats, de figures esquemàtiques marcades per una tensió muscular i motius d'engranatges inspirats en l'obra de Fernand Léger, batallaven contra un suculent i magnífic animal. La seva paleta, reduïda a una monocromia i els efectes del clarobscur, contribueixen a la gravetat de l'escena. Les figures de A Casada col·laboren amb precisió mecànica per a matar una bèstia primitiva. El llenguatge racionalista, extret de l'art indígena, i les figures futuristes van desafiar la negació de la lògica per part del canibalisme i la celebració concomitant de l'instint caribeny, al mateix temps que desafiaven les construccions acadèmiques dels indis com antagonistes de la modernitat. A Casada, Monteiro representa tres figures bloquejades en una lluita primordial amb algun tipus de bèstia mítica, potser un jaguar precolombí. Mentre que els caçadors han aconseguit apunyalar la bèstia a través de la mandíbula superior amb una espasa o matxet, un home s'asseu empalat per les urpes esquematitzades de la bèstia, el que suggereix que la naturalesa és una força mortal en aquest món primitiu. En contrast amb un fons pla de color gris carbó, els cossos dels tres homes i la bèstia formen una composició piramidal i la tensió augmenta a mesura que els cossos es fonen en el vèrtex. Els caps són cilindres i les extremitats tubulars estan esquematitzades, fent que les figures semblin gairebé robòtiques o mecàniques. Però la paleta apagada de tons marrons i coure li dona a la imatge una sensació terrenal antiga. Els contorns nítids i les ombres acuradament modelades creen la il·lusió que la imatge ha estat tallada en pedra en baix relleu. Per tant, l'escena alterna entre un món mecanitzat futurista, on les persones són màquines de guerra, i un primitiu en el qual les forces de la natura representen una amenaça perpètua. Les al·lusions a la Primera Guerra Mundial i la guerra mecanitzada a Casada associen fermament el desplegament de primitivisme de Monteiro amb els processos modernistes, o, com sosté Edith Wolfe, la pintura desafia les construccions acadèmiques dels indis com a antagonistes de la modernitat. La proposta gràfica de Monteiro pot abordar-se com un desenvolupament conceptual que expressaria tant les situacions de contactes interculturals com el posicionament de ruptura enfront d'una tradició anquilosada. Va concebre el 1925 els dibuixos per Quelques Visages de París, una sèrie d'esquemes gràfics que ficcionaren la mirada d'un nadiu brasiler convertit en espectador dels diferents emplaçaments arquitectònics de París, apel·lant a un llenguatge geometritzant, precís i sintètic. Les estampes de Quelques Visages van contraposar la mirada romantitzada mantinguda per segles des d'Europa cap a Amèrica, revertint el procés i atresorant un conjunt d'imatges que varen compendiar històries sobre l'indígena, no d'una manera lineal o descriptiva, sinó reinterpretant aquestes en el marc d'una modernitat estètica. Quelques Visages constitueix una paròdia dels relats de viatges de l'etapa colonial durant el segle XVI i critica la colonització i la destrucció de la natura salvatge.
Lamenta que els indis estiguin embalsamats i que les plantes i els animals quedin atrapats en gàbies o hivernacles artificials. Inverteix la lògica de la societat europea mostrant la seva brutalitat. A Quelque Visage, les representacions gràfiques van transgredir la concepció espacial característica de la perspectiva clàssica, impulsant la circulació de diagrames planimètrics recolzats en l'abstracció i unint experimentació, avantguardisme i indigenisme en clau llatinoamericana, un cubisme tropicalitzat o primitivista. Aquí va alegoritzar el discrepant cosmopolitisme de Brasil i la seva capacitat crítica, que explicava la història irònica d'un indi amazònic que descobreix París en els seus propis termes culturals. Poemes curts i gravats registren els meandres del cap a través de la ciutat de la llum mentre interpreta i mal interpreta les fites cèlebres especulant sobre el seu significat des d'una perspectiva clarament indígena. La narrativa de viatges representa una rèplica còmica als mites europeus del descobriment. L'indi de Rego Monteiro, mòbil i autoproclamat, desafia el discurs que va posicionar el Brasil anterior a la conquesta com l'altre de la modernitat, com un significant buit que ha d'omplir-se amb imaginacions imperialistes i republicanes sobre la raça i la nació. Armat amb una consciència i subjectivitat diferents, la seva alteritat, anunciada a través d'una exagerada ingenuïtat, li permet interrogar les contradiccions de la modernitat. En el seu aspecte més essencial, el projecte de Monteiro representa una meditació sobre els desafiaments de la comunicació intercultural i el discurs transculturat que habita en la zona de contacte. En la seva forma i contingut, el treball de Monteiro exagerava les nocions de circulació d'art, d'idees i persones en establir les perifèries que circumscrivien la identitat brasilera. De la mateixa manera que no hi ha traducció francesa per a oca, l'habitatge indígena, el paisatge urbà d'Europa no té equivalent amazònic. La trama d'imatges delineava la sinopsi d'un itinerari consumat per un cap indígena brasiler a l'urs parisenca. Aquest enfocament irònic revertia el clixé del típic artista viatger que es desplaçava per les rutes americanes a la recerca de nous paisatges ètnics i geogràfics. El protagonista, a fictici, assumia la mirada intuïtiva i fresca de qui s'enfrontava vis-à-vis amb la civilització occidental, projectant cap a ella la seva sensorialitat originària. El text començava amb un preàmbul del mateix artista relatant la seva trobada amb un cap indígena a l'interior de l'Amazones que va descriure les seves impressions visuals sobre París, traduïdes després per Monteiro en aquest volum. Diu, un dia, un cap indi va abandonar la selva tropical i se'n va anar d'incògnit a París. Després d'uns dies, cansat de tanta grandesa, va tornar a la seva oca. En un dels meus últims viatges a l'interior d'Amazones vaig tenir el plaer de conèixer-lo. Em va confiar les seves impressions de París i al mateix temps em va donar els esbossos fets in loco que vaig recollir amb el títol Algunes vistes de París. Les vistes detallades s'integraven als comentaris escrits i dibuixos de perfil geomètric. La primera d'elles, Notre-Dame, mostrava una façana plana amb la coneguda rosassa medieval al seu centre, flanquejada per traços ondulats que referien a l'aigua circundant i una llegenda que assegurava que davant d'aquesta església dansava una jove vella. La Tour Eiffel, representada com una gran xemeneia o torre de combat, estava lligada al terra amb sogues enormes que la fixaven per evitar la seva caiguda. El Trocadero, interpretat sobre contorns de rectes i corbes, simbolitzava la casa d'un gran guerrer ensinistrat en l'art d'embalsamar o empalar els caps dels seus enemics. La Concorde simbolitzava la plaça amb aparença de quadrant solar, amb la seva agulla puntant al cel. La imatge del poema Concorde envolta la silueta recognoscible de l'imponent obelisc de Ramsès II, que es troba al centre de la plaça, amb rectangles que signifiquen habitatges. Línies horitzontals ondulades per a les fonts indicadores d'aigua i el riu Sena i els motius de les fulles per la vegetació que indica jungla.
tot contingut dins de registres geomètrics que reflecteixen el control de la naturalesa per l'entorn urbà. Si a la superfície els pictogrames transmeten una transculturació necessària, introduint una nova terminologia híbrida on abans no existia, en un nivell més crític, l'esquematització del lloc polític i culturalment complex de Monteiro reprodueix la simplificació de la mirada estrangera i la distorsió voluntària, ja sovint estratègica, de l'altre brasiler que va sustentar la conquesta imperialista. El Jardin des Plantes incluïa siluetes humanes, diagramat a base de compartiments que incluïen aus, micos, girafes, visitats pel públic passejant. Monteiro ha atribuït el seu estil a parts iguals a la influència de l'art indígena, del barroc, del cubisme, de l'art japonès i del mesopotàmic. Els seus quadres resideixen entre Marajoara i Montparnasse. La representació de l'Arc de Triomf de Monteiro proporciona una contrapart brasilera a imatges com Camps de Mar, la Torre Vermella de Robert Delaunay, que captura l'energia de la ciutat a través de la seva forma fragmentada i la seva verticalitat accelerada. L'ús de Monteiro de fonts arqueològiques particulars i les seves composicions hiperordenades contradeien el discurs dominant del primitivisme d'avantguarda. Les seves referències no només van ser històriques i ètnicament específiques, sinó que no va abocar el caos i la barbàrie de les senyoretes d'Avinyó de Picasso, inclinant-se, en canvi, cap a la claredat i l'estabilitat del purisme i la seva abocació del progrés. En examinar una obra com La tirador de arco, és fonamental tenir en compte la naturalesa doble del seu discurs visual, transitant entre modernitzador i arcaïtzant. Presenta una composició amb figures estilitzades, inspirades en les obres Marajoara, en què el color terrós recorda la ceràmica. En l'obra, el que és primitiu i exòtic conviuen harmònicament. La composició està simètricament dividida per la figura central, és a dir, per l'indi que es troba ajagut d'esquena. Amb un arc atrapat entre els peus, sosté la fletxa que es troba exactament al mig de la tela, dividint-la verticalment. La posició de l'indi al·ludeix a l'obra de Debret denominada Caboclos o Indios Civilizados. L'artista fa servir l'arc i la fletxa per, a través d'ells, organitzar els altres elements de la seva obra. L'indi, que es prepara per disparar la fletxa, és vist de cap per avall, en una postura frontal, amb el cos acompanyant la línia vertical de la fletxa. El tronc o cul contribueix a l'estirament de les seves cames com si aquestes naixessin just sota del cap. Simètricament col·locats en relació a la figura central, un a cada costat, estan els altres dos indis, gairebé anàlegs, com si un reflectís a l'altre. Entre ells, només és possible notar diferència en la posició de la cara. El de la dreta està mirant l'observador, mentre que el de l'esquerra es troba de perfil. Encara que els seus cossos es mostrin de front, la cama esquerra d'un i la dreta de l'altre estan perfilades, amb els peus convergint cap al centre. És interessant també notar que els braços i el pit d'aquestes dues figures acompanyen la curvatura de l'arc, mentre que un dels avantbraços i una de les mans es posicionen en la direcció de l'extrem punxegut de la fletxa. La proximitat entre els cossos nus, rodons i musculosos dels tres indis es transforma en una sola figura. La figura rectangular dels caps, el format de les orelles i la cara estilitzada són semblants a les estàtues marajoares. Una franja de llum envolta el cos dels indis i és responsable de donar vida al relleu. A la part superior de la pintura, línies fosques, similars a l'arc, es posicionen per sobre d'ell. Elles indueixen a l'observador a imaginar el moviment que passa poc després del llançament de la fletxa. El seu retorn a Pernambuco va crear una indústria d'aiguardents de canya de sucre,
va ensenyar durant un temps a la seva ciutat natal, es va convertir en el director el 1938 de la premsa de l'Estat i va establir la seva pròpia editorial anomenada Renovació, que va durar des del 1939 al 1942, l'objectiu de la qual era l'educació proletària després de l'Estat Novo de Vargas. El 1941, Monteiro va publicar els seus poemes de butxaca, la majoria dels quals van inspirar la poesia concreta a la propera dècada. Després va tornar a París, on va publicar cal·ligrames i va dissenyar portades per a La Presse Abra. Després, afeblit per un atac al cor el 1955, va tornar al Brasil i va passar la resta de la seva vida fent classes a l'Institut Central d'Art de la Universitat de Brasília. Finalment, analitzarem com Tarsila do Amaral interpreta visualment les idees exposades en el manifest antropòfag. En aquesta obra, representa Adam i Eva nus i ociosos en un paisatge fantàstic. Els peus grans i el retrocés de la parella, els minúsculs caps i la unitat formal de les figures elàstiques amb el seu entorn ondulat privilegien l'instint caribeny. Els cossos, pàl·lids en color i fent-se ressò del fullatge darrere d'ells, invoquen acadèmics indis com Moema, lligats ideològicament i compositivament a la natura per ressaltar la seva condició d'indígena, però extrets de models europeus per satisfer la seva política etnonacionalista. Dos treballs anteriors proporcionen referències claus per a debatre l'etnicitat com ho simbolitza el canibalisme d'Amaral. Aquest quadre és una fusió d'Avaporo i la negra. La figura de peu gran de la dreta es va originar en el quadre Avaporo de 1927 que va inspirar el moviment antropofàgic. Un regal per al seu marit Andrade en el seu aniversari que el va titular amb la paraula tupí guaraní, fusió de les paraules Ava, home, poro, persones, i u, menjar, l'home que menja persones. La figura d'un sol pit de l'esquerra és una cita de la negra d'Amaral del 1923. Les icones africanes i els indis miscegenats, mestissats, representats sense color, parodien el discurs de blanquejament, mentre que invoquen obres com Macunaima, de Mario de Andrade, que involucren motius similars d'hibridisme racial i cultural. L'antropofàgia, com a procés d'absorció, assimilació i replantejament de la cultura europea transformada en temes i colors locals, es dona no només en la sèrie de quadres al voltant d'Avaporo, sinó també en tota la seva producció des de mitjan de 1922. Assegut al seu costat, s'alça un cactus amb una potencial connotació sexual i a dalt, una rodanxa de llimona fa de sol radiant. El quadre va ser inspiració i il·lustració del manifest antropòfag que un any després va escriure el seu marit Oswald. La figura humana era més cos que cap. La inflor del seu cos era el resultat del trauma colonial, però també de la ingesta d'un altre. La naturalesa havia estat antropomorfitzada, esdevenint indissociable de la d'humanitat. El cactus és pintat bàsicament de la mateixa manera que el cos humà, mitjançant línies netes, figures clares, colors brillants, reafirmant que al Brasil no hi ha la divisió entre cos i natura. D'altra banda, el subjecte és sotmès a un llenguatge caricaturesc, el que feia referència a la festivitat del Carnaval brasiler, un aspecte juganer i alegre de diverses obres brasileres que ha estat llargament reprimit pels historiadors de l'art. Avaporo va ser la primera de les obres en què la pintora recuperava el principi de canibalisme o antropofàgia. El terme provenia, com ja hem explicat, del manifest antropofàgic d'Oswald de Andrade, poeta crític i marit de l'artista, amb el qual es referia a l'acció de devorar influències foranes, digerir-les acuradament i convertir-les en alguna cosa nova. Des de la definició d'Andrade, l'antropofàgia esdevé un concepte fonamental per a l'art i el pensament llatinoamericans de gran part del segle XX. El text estava il·lustrat amb un dels dibuixos de la sèrie signat per Amaral, que aquest mateix any participaria en una exposició a la Galeria Percier de París. A partir d'aquesta data, i després del seu pas per París,
les obres de l'artista combinen les tendències indigenistes que exploren la cultura popular del Brasil amb les influències dels estils europeus. En aquest sentit, l'artista és considerada com qui millor va dur a terme les aspiracions d'una expressió nacionalista brasilera en un estil modern. La seva obra suposa el primer pas en la definició d'una estètica indigenista que, tot i que en diàleg amb Europa, busca la forja d'un nou model des de l'especificitat cultural d'Amèrica Llatina. Inspirats per la fascinació parisenca per l'exòtic, que incloïa el Brasil, els brasilers van explorar el seu propi país amb la curiositat i la mirada del turista, delineant les perifèries domèstiques que constituïen un cosmos centrat al Brasil. Tarsila do Amaral, Oswald de Andrade i Mario de Andrade van fer el seu famós redescobriment del Brasil en companyia del suís surrealista Blaise Cendrars. La pintora descobreix el Carnaval de Rio, les processons, l'arquitectura colonial de Minas Gerais, les cerimònies del que és popular, en definitiva, el que constitueix certa cultura brasilera que fins a aquest moment havia estat al marge de la seva vida elegant i centrada a São Paulo. Cada vegada em sento més brasilera. Vull ser la pintora del meu país, escrivia en una carta que va enviar des de París als seus pares el 19 d'abril del 1923. Tarsila va escriure després del viatge a Minas Gerais el 1924. Encontré en Minas los colores que adoraba de niña. Me enseñaron después que eran feas y caipiras. Me vengo de la opresión pasándolas a mis telas. Azul purísimo, rosa violáceo, amarillo vivo, verde cantante. Pintura limpia, sobre todo sin miedo a los cánones convencionales. Tarsila va néixer a Capivari el 1886. El seu avi patern, conegut com O Milionario, era un ric empresari i hisendat. Va pertànyer, doncs, a una família adinerada pel que va poder accedir a una educació afrancesada, costum de l'alta societat brasilera d'aquells anys. El 1902, ell i la seva germana van viatjar a Europa amb els seus pares, que la van deixar interna al Col·legi del Sagrat Cor a Barcelona. Dos anys més tard, Tarsila va tornar al Brasil i es va casar amb un cosí de la seva mare, André Teixeira Pinto, amb qui va tenir la seva única filla, Dolça. El 1913 es van separar i es va traslladar a São Paulo. És la pintora més representativa de la primera fase del moviment modernista brasiler. El 1916 va començar a treballar al taller de l'escultor suec William Sadik i en els anys següents va estudiar dibuix i pintura amb el mestre acadèmic Pedro Alexandrino i més tard amb l'artista alemany Georges Alpons. La seva producció inicial es va limitar a estudis d'animals o bodegons i a esbossos de retrats que va recopilar en quaderns de punts. El 1920 va viatjar a París i va freqüentar l'Acadèmia Julian. Va conèixer a Fernand Léger, André Lotte i Albert Gleixes i va participar en el Saló Oficial dels Artistes Francesos del 1922 desenvolupant tècniques influenciades pel cubisme. En un sopar en homenatge a Santos Dumont a París, Tarsila va arribar tard vestida amb un abric vermell i va causar furor entre els convidats i va deixar constància d'aquest moment en aquest autorretrat. París era llavors la capital de l'avantguarda i a l'elegant jove, filla d'un ric hisendat cafeter de l'estat de São Paulo, li van fascinar immediatament aquestes formes artístiques tan noves que inundaven la ciutat sense treva, les avantguardes. Aquí va descobrir l'obra de Cézanne, mite i destinació per a tants pintors que des d'Amèrica Llatina arribaven a Europa. Ho comentava la seva amiga, la també pintora, Anita Malfatti, tot just uns mesos després de la seva arribada. Deia, mira Anita, això està ple de cubisme i futurisme, molts paisatges impressionistes i dadaistes, però no sé si em convenç tant excés de cubisme i de futurisme. La negra es podria enquadrar dins d'aquesta necessitat de tornar als orígens. En el quadre, una dona de trets afrodescendents es retalla sobre un fons geomètric que recorda les obres de Mondrian i estableix amb la figura informe un contrast inesperat, impensable en la creació europea d'aquests anys, per a la qual abstracció i figuració eren compartiments estancs. Davant de les fantasies africanes de Picasso,
a l'estudi del qual visita Tarsila do Amaral durant la seva estada parisenca, la dona de la negra és un retrat. En un dels àlbums de viatge de la pintora apareix la foto de l'empleada de la casa familiar que va poder servir de model. Es tracta, probablement, del retrat d'una esclava que Tarsila suposadament va conèixer de petita. Recordem que el Brasil va ser un dels últims països d'Amèrica a abolir l'esclavitud mitjançant la llei Àurea del 13 de maig del 1888. Dotada d'un pit exuberant i llavis carnosos que sobresurten del contorn del seu rostre i emplaçada sobre un fons senzill de figures horitzontals i diagonals. Aquesta figura d'una dona nua, de gruixuts llavis, amb un pit pesat i caigut, asseguda, de braços i cames gruixuts i tosc, té l'aparença immòbil, com d'una imatge evocada o d'una aparició sortida d'un flaix de memòria del passat. Com a imatge és una presència, com a evocació és inert, com un ser a l'aguait. Segons un testimoni de la pròpia artista, la imatge d'aquesta negra és fruit de les històries contades per les mucames de la Hisenda en la seva infància. Parlaven de coses que van impressionar a la nena Tarsila, com el cas de les esclaves dedicades a treballar en les plantacions de cafè, i que, impedides de deixar de treballar, de suspendre el treball, lliguen pedretes als mugrons dels pits perquè aquests, d'aquesta manera allargats, poguessin ser col·locats per sobre les espatlles a fi de poder alletar els seus fills que carregaven a l'esquena. Darrere de la figura disposa una fulla de plataner en diagonal semicorbada. És un marc o portal que entrellaça en la composició la figura de la negra al davant de l'imaginari brasiler, amb la part del fons relacionada amb la disciplina constructiva cubista. De fet, el fons de la tela es constitueix en un exercici constructiu de formes colors que es desdoblen en bandes com una trama bidimensional. D'aquesta manera, articula o combina l'estructura autònoma de l'espai pictòric amb la composició figurativa. Aquesta obra ja és un hibridisme entre els valors de la terra i l'actualització del llenguatge plàstic proclamats pels modernistes de la Setmana de 1922. La voluptuositat de la dona genera un efecte d'amplificació. Tarsila dota un subjecte, el subjecte de la subordinació per excel·lència, de monumentalitat i, per tant, de ressonància, celebrant a la raça negra el gènere femení i, finalment, la maternitat. Comencem a veure que uneix de manera deliberada el modernisme europeu amb un considerat de mal gust per la burgesia del Brasil, però la seva motivació no és la d'un polemicista o reaccionari. Ella vol representar el que és brasiler. Això la porta a incorporar un ampli rang de figures i temàtiques en el seu treball, des de paisatges urbans i avenços industrials i tecnològics a faveles, mites i tradicions indígenes, paisatges tropicals i animals i plantes exòtiques, creant imatges que avui, paradoxalment, ens semblen tan atemporals com simptomàtiques de la seva època. Els quaderns de dibuix i àlbums de viatge són molt nombrosos en la producció de Tarsila do Amaral i en ells reculls, esbossos, notes visuals, ràpides i poètiques, retalls del que va trobant en els recorreguts sovint pel propi país, que acaba per convertir-se en el descobriment de l'altre familiar. Aquests collages formen part d'un projecte autobiogràfic que l'artista escenifica camuflat al llarg de la seva vida també a través de les representacions en els seus autorretrats. De tornada al Brasil, el mateix any, es va unir a Anita Malfatti, Menotti del Picchia, Mario de Andrade i Oswald de Andrade, formant l'anomenat Grup dels Cinc, que defensava les idees de la Setmana d'Arte Moderna i es va col·locar al capdavant del moviment modernista al país. Inspirada en un paisatge esbossat durant els seus viatges a Rio o a Minas Gerais, Palmeiras és gairebé metafísica, sobretot pel seu allunyament de la realitat i malgrat la seva visible referencialitat, el ferrocarril, les palmeres, les cases d'Hisenda, les muntanyes. Amb pocs elements, conté 5 palmeres, 5 muntanyes i 5 figures de creu. Auster des del punt de vista cromàtic, aquesta tela ja conté la llibertat del que s'hauria d'anomenar paisatge antropofàgic. Irreal en la densitat de la seva màgia,
es troba també a la frontera nebulosa entre el que és animal i el que és vegetal. El 1926 va realitzar la seva primera exposició individual a la Galeria Percier a París. A partir de llavors, les seves obres van adquirir fortes característiques primitivistes i nativistes. Davant les dificultats econòmiques, després del crac del 29 s'enfonsa el preu del cafè i perd la seva hisenda Santa Teresa do Alto, Tarsila recorre al seu amic Julio Prestes, que li proporciona un treball com a conservadora de la Pinacoteca do Estado. Comença a organitzar el catàleg de la col·lecció del primer museu d'art de la ciutat, que va ser inaugurat el 1905. L'única tela que pinta Tarsila el 1930 és composició, figura So, que destaca per la desolació del seu paisatge proper a la pintura metafísica. Davant la revolució del 1930, en què l'estat de São Paulo es rebel·la contra Getúlio Vargas, recentment elegit president de la República, cau el govern Prestes i Tarsila perd el seu càrrec a la Pinacoteca. Tarsila ven alguns quadres de la seva col·lecció particular a fi de reunir diners per viatjar a la Unió Soviètica el 1931 amb el seu nou company, el psiquiatre i intel·lectual d'esquerra, Osorio César. Exposa una mostra individual a Moscou pel juny al Museu d'Arts Occidentals, que li compra la tela Pescador. Amb aquests diners viatgen per Rússia, Estambul, Belgrat i Berlín abans de tornar a París. A la fi d'aquest any participa al Saló dels Superindependents i torna al Brasil. En aquest quadre s'hi veuen dotzenes de treballadors ordenats en diagonal, una representació de la societat moderna brasilera. Representa un canvi radical en el seu treball perquè abandona l'exercici formal de l'art modern per convertir-se en una artista més compromesa amb l'activisme polític i social. A la revolució constitucionalista que es produeix a São Paulo de juliol a setembre del 1932, Tarsila és arrestada i retinguda durant gairebé un mes al presidi de Paraíso a conseqència del seu viatge a la URSS i de la seva presència en reunions de l'esquerra. A l'any següent, viatja a Montevideo amb Osorio César per a la reunió del Comitè contra la Guerra Imperialista, on pronuncia la conferència «La dona no lluita a la guerra». La seva proximitat amb Osorio César i les experiències viscudes a la Unió Soviètica van estimular una breu fase de pintures de tema social realitzades en aquests primers anys 30. El 1937 recupera la seva hisenda, Santa Teresa do Alto, i el 1939 s'estableix a São Paulo amb el seu nou company, Luis Martins.